El segon trimestre del 2017 es va tancar una relativa bona notícia, ja que la xifra d'aturats s'ha situat per sota de la barrera psicològica dels 1.000, fet que no succeïa des de fa anys. Segons les dades del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, el nombre de persones de la comarca inscrits a l'oficina de treball de Ripoll va baixar per quart mes consecutiu el mes de juny. Es va tancar amb 980 persones sense feina, 53 menys que el mes de maig, amb 1.033 aturats. Entre els factors principals que ho poden explicar hi ha l'inici de la temporada turística d'estiu i la recuperació econòmica que s'està vivint al conjunt del país. Ripoll és el municipi on la taxa d'aturats va baixar més, passant de 532 a 500 persones sense feina. La capital és on hi ha més aturats. La segona població és Sant Joan de les Abadeses, amb 134, seguida per Candabano, amb 109. A Camprodon hi ha 65 aturats, mentre que a Ribes de Freser se'n comptabilitzen 60. Segons les mateixes dades del Departament de Treball, hi ha persones sense feina als 19 municipis de la comarca. Destaca en aquest sentit les 30 que hi ha a Sant Pau de Segúries. L'atur també ha tornat a baixar en el conjunt de Catalunya i se situa en els 391.000 parats.